El drap de les bruixes, o pàl·lid de les bruixes, és un teixit hispanoàrab que, segons la tradició, va servir de frontal d'altar. Té dues franges decoratives alternes. La inferior i la superior, que es repeteixen, representen parelles de peons separats per l'om, o arbre de la vida, amb les cues obertes. La franja central representa parelles d'animals fantàstics amb cos de lleó, ales d'au, urpes d'arpia i cua en forma de serp amb caps de pantera. Els dos caps units perfilen l'aparença d'una cara alhora humana i de bèstia i donen origen al nom del teixit. Forma part d'un grup de teixits hispanoàrabs d'entre els segles XI i XII, caracteritzats per ser fets amb la mateixa tècnica, els mateixos colors i la mateixa decoració de franges alternes d'animals afrontats.